postgrau en enginyeria elèctrica respon a les necessitats del mercat laboral d'enginyers que puguin dissenyar, gestionar i mantenir tot el sistema elèctric, des de la generació, el transport i distribució, fins a l'usuari. Aquest grau dona plenes atribucions professionals en tot l'àmbit de l'enginyeria industrial, sense limitacions en projectes de caire elèctric. Proporcionem una formació multidisciplinar i transversal que amplia el ventall de sortides professionals en altres camps, com les energies renovables, les empreses de gestió de serveis energètics, el manteniment industrial, el control i automatització de processos industrials i el disseny d'instal·lacions domòtiques. Formem tècnics que també han de ser capaços de cobrir les necessitats que dona aquesta transformació del sector elèctric, com la implementació de xarxes elèctriques intel·ligents, la microgeneració amb energies renovables i l'expansió dels vehicles elèctrics. Estic estudiant aquest grau perquè m'interessa l'enginyeria industrial, sobretot les tècniques relacionades amb l'electricitat i les energies renovables. Un dels avantatges d'estudiar a la Universitat de Girona, en el meu cas, és que m'ha permès poder compaginar els estudis amb la feina que tinc fora d'aquí. I un altre dels grans avantatges és que el ser un estudi que no està gaire massificat permet que els professors et coneguin millor, per tant hi ha un tracte més proper i a l'hora d'avaluar-te és un avantatge. Aquest grau dona atribucions professionals per signar, desenvolupar i dirigir projectes en tot l'àmbit industrial sense limitacions per projectes de caire elèctric. A l'estiu vaig poder fer pràctiques en una empresa del sector elèctric i es dediquen bàsicament a l'eficiència energètica de processos industrials i a les energies renovables. I a data d'avui estic col·laborant amb aquesta empresa en el desenvolupament d'un prototip directament relacionat amb els coneixements adquirits en aquest grau. Actualment estic cursant assignatures de tercer i quart del grau i abans de començar la universitat havia fet un cicle formatiu de grau superior en instal·lacions electrotècniques i per això alguna de les assignatures les tinc reconegudes. ETEC és una empresa amb 33 anys en el mercat. Ens dediquem a fer instal·lacions elèctriques i industrials i sobretot temes d'automatització i control en el món de la indústria i sistemes d'execució de la producció. Jo vaig estudiar a UDG, em van donar uns coneixements que em van permetre començar aquí a l'empresa a la part tècnica. Vaig començar com a enginyer d'execució de projectes i la visió que em van donar a la universitat, tant dels aspectes humans com professionals, com empresarials, doncs m'han permès a dia d'avui doncs, ser el director general de l'empresa. Vaig estudiar enginyeria a la Universitat de Girona. En acabar vaig començar a treballar en una enginyeria com a gestor de noves obres d'automatització i instal·lacions de baixa i de mitja tensió i també feien treballs de manteniment. Ara treballo en Endesa com a tècnic de manteniment d'instal·lacions elèctriques de l'àrea de la província de Girona. Els coneixements tecnològics sobre el sistema elèctric i sobre automatització i control que necessito en el meu dia a dia estan clarament relacionats amb les assignatures que es cursen en aquest grau. Aproximadament tres quartes parts de les matèries d'aquest grau es corresponen amb matèries del grau en enginyeria elèctrica. Això permet que en un any acadèmic més es pot assolir la doble titulació, grau en enginyeria amb electrònica industrial automàtica i grau en enginyeria elèctrica. La Politècnica és la Universitat de Tecnologia, Enginyeria i Arquitectura, situada a la ciutat de Girona, i som pioners en dobles titulacions i màsters innovadors. Tenim el prestigi acadèmic, les instal·lacions, un campus integrat amb tots els serveis residencials i d'esports, la vida universitària i acadèmica amb aules informàtiques i laboratoris especialitzats. Tenim tot el necessari perquè puguis adquirir i desenvolupar amb excel·lència les habilitats professionals que es requereixen avui en dia amb connexió directa en recerca, transferència i polítiques d'inserció laboral amb les empreses més dinàmiques i innovadores del país.